Jo crec que no eres tan mala persona. Només una miqueta grunyidor, però això és normal. Ah, sí? Clar, tots els veixeu així, que vos cauen els dents i el pèl i vos torneu lletjos. Per això vos enfadeu. El gallo de la meva amiga Marga guarda les dents en el calaix de la taula. Ai, que graciosa i canyera és la Blancaneus macrobiòtica. De segur que ha fet fins parlar en nanet mudet. Pare, saps quin conte m'agrada moltíssim? Quin? El de Peter Pan. M'encanta quan bala. Pare, desitjaria no créixer més, ser una xiqueta sempre. Ai, filleta, potser això no fora molt bona idea, eh? No, per què no? Mira, filla, créixer forma part del cicle de la vida. És quelcom natural. Imagina la gran quantitat d'experiències que pots arribar a viure durant el creixement. Com per exemple, enamorar-me? Enamorar-te, ser independent, tindre fills o fins i tot pujar a l'Everest. Hola, iaio, vols que faça un truc? Iaio, t'agradaria veure un dels meus trucs? Gràcia! Ai, de collons, la xiqueta grinonera. No sigues pesada, vols? Per què no te vas a donar-li la llanda a la fresca de ta mare, ja que ton pare no li la pots donar perquè no el coneixes? Eres roí, té raó, Paris. Segur que vas matar la iaia disgustos. No vull que sigues el meu iaio. Borinot! Borinot? Xiques de París, totes volen anar a la vida a València perquè es volen casar amb el monyo ben fet i la cara de pa, els pendientes de plata i la vull adorar. Mocador de Manila, sinagües de cotó, miriña que gasa i botitos de tacó. Mira, Rosana. Vine, vine. Has vist com s'assembla la mamà? Que en glòria estiga. Feliç aniversari, iaio, que en complisques molts més. Vols que t'ensenyi el meu truc de màgia? Feliç aniversari, iaio. Vols que t'ensenyi el meu truc de màgia? Feliç aniversari, ja! Prou! Anem amb el tio Pol. Vinga, xiquetes. Falta el meu truc especial.